Hola, què tal i benvinguts al Som Aquí. Avui som divendres, ja sabeu que els divendres fem un resum dels millors moments de la setmana i també avancem els de la setmana que ve. La setmana que ve farem festa, tota la setmana. Sí, sí, sí. I l'altre tornem el dia 2, el dia 2 d'abril. Ja sabeu que és Setmana Santa i, evidentment, doncs, mira, fem vacances. Evidentment, no tan evidentment, però nosaltres sí. En tot cas, tornarem el dia 2 d'abril parlant, entre altres coses, d'aquest gran cançoner, el cançoner de tothom. Mireu, mireu, és llarguíssim, tinc tota la Setmana Santa, per això fem vacances, per llegir-me i cantar totes aquestes cançons que hi ha, per exemple, Ei Boogie Boogie, Lo Tio Pep, El Sol Solet, El Tren Petitó, Ton Pare No Tenàs... Bé, m'ho passaré super xachi pilongui. Bé, anem a veure els millors moments de la setmana. Ton pare no tenàs, ton pare no tenàs... Mira, i parlant del Vaticà, d'aquí una estona connectarem amb el Vaticà, perquè sí, avui, senyors i senyores, hem tirat la casa per la finestra l'altra vegada i tenim connexions en directe a diferents llocs del món. Així doncs que deixem-ho connectar primer amb Sant Benet, sí, tenim la connexió a punt. Sí, hola, què tal, bona tarda. Hola, hola, Oriol, què tal, bona tarda, des de Sant Benet. Robert Martínez, què tal, com estàs? Què respira Sant Benet? Sabem que hi ha molta afició a la bicicleta. Sí, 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 bueno, aquí hi ha una afició brutal, de fet, no m'han deixat entrar amb el vehicle, ens hem hagut de quedar fora i ens han deixat unes bicicletes i hem hagut d'entrar fins a la plaça del poble amb bicicleta, perquè això és espectacular. Compte, perdó, que m'ha passat. T'ha passat alguna cosa? Una mica de compte, home. Ja. Bueno, això és espectacular, o sigui, tota la gent va amb bicicleta, crec que els ulls se l'estan aixinant i tot, això sembla la Xina, de veritat, és espectacular, Oriol. Perdona, he dit Sant Benet, volia dir Riudellops. He tingut una confusió de poble. És Riudellops, no? Sí, sí, Riudellops. És que està agermanat en Sant Benet i per això potser la informació no estava... Sí, sí. Robert, gràcies. Si ens has de demanar doncs, en algun moment que vols entrar en directe, doncs ens ho dius. Vull dir, cap problema, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. No patiu, us ho diré. Compte, és que m'estan repassant aquí amb les bicicletes. Molt bé, gràcies, Robert. Ara connectarem amb un altre punt en directe, totalment en directe, quan són la 1:24, connectem amb el Vaticà. Amb el Vaticà, mira, fèiem referència fa una estona amb aquestes rimes de Francesc I, o Francesc, com s'ha de dir, el primer es veu que no s'ha de dir, i atenció perquè tenim la connexió ja en directe, sí, em diuen des de la plaça del Vaticà, tenim l'Antoni Martínez. Antoni, què tal, com estàs? Bona tarda. Bona sera, siamo aquí a Piazza de San Pietro, com pone observare al fondo della immagine. Sí, ara jo amb italià no em defenc, però escolta, quin és l'ambient que respira ara mateix al Vaticà? Vull dir, d'estar en plena efervescència, no? Hi ha una expectazione, tutta la gente parla del Papa tota l'estona. Tota l'estona estan parlant del Papa, sí. Di Francesco I, ricordiamo, no. È possibile che in Spagna li diguen Paquito. Paquito, sì. Li diguen Paquito, è una expectazione brutale, tutta la gente... Sì, questo è l'ultimo sombrerini papale, tutta la gente porta che sombrerini papale, può andare al fondo delle immagini, tutta la gente porta sombrerini papale, tutta la cosa verde che hai al fondo. Veiem els cotxes che stanno in semàfor vermell, che stanno parats. Sì, sí. Questa sera non deixan passare fins al finale. Antoni, gràcies, ja connectarem, no et preocupis. Connectem ara amb l'Alfons Martínez, que està a Sant Benet, aquest sí que està a Sant Benet, on la notícia es veu que doncs està al carrer, per això està allà. Es comenta, es diu que hi ha molts sonàmbuls a Sant Benet, que és una bogeria, o sigui, hi ha una plaga de sonàmbuls. O sigui, és sortir al carrer i et vas trobar en sonàmbuls. És així, company? Així és, Estem aquí, ara sí que estem aquí, al Sant Benet. Està ple de sonàmbuls, el que passa que ara no estan, evidentment, perquè els sonàmbuls surten a la nit. Ja em podríeu haver programat a la nit i us hagués portat algun sonàmbul. Ja. És cert, però, que dona molta son, Des que he entrat a aquest poble, tinc una son, estic així mitjasta als ulls, Però tu mitjasta, que no, a la nit els tècnics se van a dormir i servidor també, vull dir, a la nit no podíem fer la connexió, És el que hi ha, al fons? Ja. Bé, doncs si trobo algú que potser no ha dormit gaire, doncs te'l portaré, No Molt patiu. Bé. Gràcies. Ens anem més enllà, atenció, connectem ara mateix amb Carles Martínez, que està al Carib.
El Carib, o sigui, això ja és un cos, diguéssim, ja seriós, el Carib, vulguis que no. Doncs a veure quina és la notícia, perquè clar, no ens ha arribat cap referència de cap notícia en allà al Carib. Carles, què tal? Bona tarda. Què tal? Bona tarda, com estem? Com estàs? Teletramiting. Sí, Carles, la notícia quina és aquí al Carib, ara mateix? La notícia, quina vol que sigui, el Carib. El Carib és el Carib. Ja. Està tot molt bé. Sí. Està, tenim un vent molt bonic. Yeah, nena, yeah. Una altra pinya colada, eh? Sí, sí. Calia és tot plació. Carles, però alguna notícia, vull dir, jo què sé... Fa sol. Ja. Yeah. Fa sol i la nena està molt bonica, tu sabes, no? Yeah. La nena està molt bonica, té el trasero molt bo. Sí, sí, vale. O sigui, la notícia és que fa sol, ja està. Molt bé. Tornem, per cert, a la connexió amb el Vaticà, que m'ha quedat una pregunta pendent amb Antoni Martínez. Antoni, bona tarda de nou, Antoni, sisplau. Sí, Antoni? Sí, som aquí a Piazza San Pedro. Sí. No, no, amb tu no, no, m'he equivocat, perdona. No, volia connectar amb Riudellots, perdona, Antoni? Gràcies. Bene, sí. no hi ha problema. Anem a Riudellots, perdona, he tingut una confusió. He vist un canvi raro? He vist una... Bueno, en fi, és igual. Res. Riudellops, bona tarda. Riudellops? Esto... Sí, decime. Riudellots. Sí. Que... No, que el tema de les bicicletes... Escolta, estic veient una cosa rara amb el plano. Què està passant? No, estoy tomando mate, nomás. Qui ets tu? Jo. Un moment, és que em sona molt la cara. Espera, tornem a Sant Manat. És que la cara... Tornem a Sant Manat, sisplau. Tornem a Sant Manat. Serà possible? Decime. Escolta, perdona, això és un croma. No, és un croma, què va ser? Un croma, boludo. Perdona, això és un croma. No, estàs en pedo, va ser un croma. Aviam, però connecta. Però això és un croma! No, passa una crema, no, això! Perdona, això és Caribe, un croma! Això és el Caribe, tot molt bona, tot molt bo, Caribe! Això és el més... No, és que a més és el plató, això. Això és el plató! Però, escolta, tu, qui ets tu? Qui ets? Jo! Qui ets tu? Hassan Gutiérrez. Mira, veus? La foto, inclús error. Mira, surt, Hassan, mira, veus? Error. Ja, no, serà possible... Espera't un moment. Però, ¿esto qué es? ¿Qué fas? Windows 7 malo. ¿Qué fas? Què fas? Bueno, és un croma, això, és un croma. Un croma, és falso. Ja, però, clar, fas, que havia de retransmetre, és que no havia pressupost i no m'he donat ni la pulsera pel Carib. Torna a sortir la senyora aquesta. La senyora, ara? Per què surt aquesta senyora, ara? Aquesta senyora... I tal dent. De Sant Manat. No, tio, però aviam, o sigui, a mi em diuen que fem les connexions, ens gastem una pasta, perquè me l'he gastat, on és la pasta? No, però on és la pasta? Perquè ens han gastat ahir una pasta, on és la pasta? Bé, és que no m'he donat ni pulsera, he hagut de pagar l'escaipirosca, jo. Vull dir, he tirat una miqueta de l'arca de... Marc, tu sabies alguna cosa d'això? Mira un moment, sisplau. Aquí tothom què? Entra, surt, fa el que li dona la gana. A mi m'han dit, pel pressupost aquest, m'has de fer diverses connexions. No anem bé, Marc, no anem bé. No anem bé, No anem bé. Cap dels dos, no anem bé. Ni tu, no anem bé. El proper dia, ni que Laura, sigui, moment, podem arribar. No, vine un moment. No, Laura, vine un moment. Vine un moment. Yeah. Un moment. Tu has maquillat aquest senyor? No. No diguis mentides. Tu has maquillat... Tu has maquillat aquest senyor? Ja. Per què et trenques? Sí, boluda, me tira tele. Has maquillat aquest senyor? No. No, digues la veritat. No. Sí que l'has maquillat. T'ha maquillat o no? Ha sigut la becària. La becària, que baixi la becària. Però és que no anem bé. Tu per què deixes maquillar la becària? Bueno, mitjà bé, entre els invitados... Bueno, i tu no ho sabies, això? Sí, però clar, el pressupost és el pressupost. És que ella havia de fer la noia del Caribe. Víctor, vine un moment, sisplau. No, és que això és un dels... Vine un moment. Víctor, tu estàs de càmera, no? Sí. Tu t'han dit que havies de gravar aquest senyor? No, a mi no. I tu sabies que hi havia un croma? Jo no ho sabia. Ah, tu no sabies nada. No. Molt bé, eh? Ah, sí, no. Me la carrego jo, no? No. Mira el meu dit. Ja veureu. No. T'hi vas a enterar, com un instagat d'any. Tu, Víctor, t'ho ves fent. Eh? I què fas aquí que no estàs a la càmera? Home, és que, clar, és que aquí... Què? Esclar, sí, aquí tothom fa el que vol. Va, marxeu, va, tira. Sí? Tira les enquestes de malson. Això sí que és un malson. Ah, bé, malsona. Ai, sueño mal. Dice que hay un estudi que dice que las mujeres sufren más con las pesadillas, que tienen pesadillas peores que los hombres. Depende, no sé. No tinc pas somis així, jo, no. ¿Por qué te alejas de mí? No me alejo.
Home, jo somio molt, sí. I el 50% de les vegades és una mica així perillós. ¿Tú tienes pesadillas? ¿Así sueños feos? No, casi no. ¿No sueñas feos? No. ¿Y guapos? Guapos, sí. ¡Eres picarona! ¿Tú qué opinas? Pues yo nunca tengo pesadillas. Esta no la dejo perder. Perdón, perdona. Perdona. Vámonos. Parece ser que esta chica, si sueñas, debe soñar con Bambi. Pues no sé, tío. Has venido aquí de WhatsApp y me has preguntado, estamos de tranqui. No sé qué decir. Tenéis razón. Os he estorbado, estabais aquí de tranquis. ¡Este es el futuro! ¡Este es el futuro! ¡Gracias, compañeros! ¡Hostia! Sígame, sígame. Perdonen, ¿qué les podría hacer una pregunta? Buenas tardes. Buenos días, buenos días. Es que con este tiempo parecen tardes, ¿eh? Los sueños de las mujeres son más turbios, que tienen más pesadillas. ¿Qué son pesadillas? Que cuando duermes mal, que sueñas con cosas feas. No, a mí no me ocurre eso. ¿Tienes algún sueño así que te guste, que recuerdes, que dices, ay, cómo me gusta soñar esto? No me lo quieres decir, ¿eh? Ay, bueno, con la pareja, no sé. Mírala a ella con su sombrerico. ¿No? Nada que decir yo es que juraría que estas donas cuando dorman no puedan tener pesadillas. Es todo felicidad y bondad. ¿Ens podrías explicar algún somni d'aquests que se te repiten por las noches? Por ejemplo, que te mato. Para mujeres bellas, sueños bellos. Ah, bueno, también, sí, depende. Si ves cosas bonitas, a lo mejor por la noche sueñas bien. Tienes un estilismo muy curioso, ¿eh? Ah, sí, ¿te gusta? Bueno, yo soy muy coqueta, Es muy maco el pintalabios que portas, así, oh. Dorado, ¿eh? Bueno, bon dia, xin. I bon Nadal per l'any que ve. Sí que és possible que les dones somiïn més negatiu que els homes. Home, no ho sé, perquè no m'he ficat mai dins del cap d'un home quan somia. I te gustaría? Tal vez. ¿Cuánto hace que vives aquí en Terrassa? Aquí en Terrassa no, en Barcelona. Es la catedral de Barcelona, esta es Barcelona capital. Yo me pensaba que era Terrassa y coño, el coche me ha traído a Barcelona. Bueno, es igual, todo tanto monta tanto, ¿no? Tanquem la conexión, Oriol. Han pasado tantos años desde aquel adiós amargo que destrozó mi corazón, mi vida. Hoy el destino nos reinventa, nos pone a prueba que a sabiendas que todo aquello terminó. I seguim amb alegria, ja ho veieu, amb ritme de rumba, amb la Màlaga, que nosaltres ja amb els ulls clucs vam dir que vinguin pensant que vindria una noia, però no. No, no, han vingut tres nois, eh? El Humberto, què tal com estem? Hola, bon dia, molt bé. El Víctor, què tal com estem? I en repeteixo, Víctor, què tal com estem? Hola, bon dia. Bona tarda, benvinguts i gràcies per venir a presentar aquest disc, fantàstic. Que queda pendent, ja us apunto aquí a la llista negra, espero que ho tenia per aquí. Això. La llista negra? Sí, els que no toquen, llista negra. No, que vingueu un dia... No, bé, toquem aquest dijous. Clar, aneu a Barcelona, Sí, senyor. Sí? Presentant el disc de manera oficial, perquè de fet ja l'heu presentat en sales petitetes. Sí, no? De manera sí oficial, però també amb amics, amb la gent que ha col·laborat al disc. No? És aquest 21 dijous, sí, a la sala Obloat del Poble Espanyol, i amb convidats de luxe, no? Com els Manolos, Jordi Tarradellas i més amics. Estàs convidadíssim, eh? Gràcies. No, ja que vinc amb vosaltres, haurem de venir nosaltres, també, no? Almenys correspondre. I si no, queden pendents doncs, bolos a Girona, sí, a Vilaseca, i un que ens queda més a propet, que és de cara al juny, a Cerdanyola de Vallès, que ja en parlarem en el seu moment. Però escolta, això ha anat bastant rodant, no? Ja teniu aquí un munt de bolos, teniu un munt de feina. Què està passant aquí? La rumba agrada? La rumba és festiva, la rumba sempre ha agradat, no? La rumba està vivint una època molt maca. I nosaltres pues, vam començar a tindre contacte amb la música, amb la rumba, i mica en mica pues, anàvem quedant, anàvem assajant, van sortir bolos, concerts, al principi, i una cosa va portar a l'altra, i bé, a dia, aquí estem. I bons padrins, eh? Sé que heu demanat una mica l'ajuda del Pep Lladó, dels Ai-Ai-Ai, també tenim els Manolos... El Johnny, de Xipè. El Johnny, exacte. Dic els Ai-Ai-Ai perquè els hem tingut aquí, hem de fer una mica el xulo, els hem tingut. Sí, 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 Pep Lladó, i tant. S'han portat bé. Sí, tant, sí. Bueno, d'aquella manera, eh? Com es porten ells, eh? Però sí que ha col·laborat doncs, amb aquest tema Advertència, no? que forma part d'aquest disc.
I a més hem de dir amb lletra de Miquel Gorrit, amic del programa també. Sí. Ex cantant dels Ai Ai Ai. Però això, clar, o sigui, rodeges d'aquesta gent que dius, ostres, jo els havia escoltat, o jo d'alguna manera, en aquest cas sí, heu crescut amb aquesta gent. Ostres, com se't queda el cos? Al veure que estàs al mateix estudi amb ells, allà compartint música, no? És una il·lusió, és tota una il·lusió. Al principi no t'ho imagines i després ja et vas fent la idea, no? I dius, ostres, estem aquí amb els Manolos, què ens ho hagués dit, no? Sí. No, agraïts, home, aquí és que ara el que ens toca és agrair-ho. No, el més important i maco de tot és que nosaltres, abans de conèixer aquesta gent, ja érem fans d'ells. Imagina't. Això és fan més bonic a la història, és veritat. Sí. I llavors quan els coneixes encara ets més fan, no? Clar, perquè abans eres fan artístic, ja ets fan de l'artista i de la persona. Els coneixes com a persona. Hi ha una dada important, ara que has dit els Manolos, el 92, vosaltres, o molts de vosaltres, teníeu 7 anys. Sí. Éreu joves. Ells una mica més. Ho recordeu una mica borrós, diguéssim, el tema, el fenomen aquest de les Olimpiades, no? No, jo ho recordo. Sí, jo ho recordo també. Sí, el que passa que tampoc no direm pas que amb 7 anys érem allò fans. No, però bueno, tots cantàvem ja la cançó de Barcelona i tots teníem la imatge aquella de l'estadi olímpic a rebossar, ple de rumberos. És que és curiós, eh? Sí, jo recordo, a banda, perdona'm, de la música de la rumba, recordo la meva família, els amics, la gent més gran que jo, amb alegria perquè Barcelona despertava i Barcelona començava ja a ser reconeguda mundialment, no? Com una ciutat important al món. Sí, hi havia molta alegria de Barcelona. La gent sentia orgullosa. Però sembla que a partir d'aquella rumba o del fet que cantaven els Manolos, perquè la gent identifica les Olimpiades amb els Manolos. O sigui, és fort això, perquè després els Manolos, clar, s'han incorporat en casaments, bodes, bautizos, com, o sigui, sempre ha estat allà, no? Però home, sí que es considera alegria. Va ser un event molt mediàtic, no? I clar, el fet que donessin l'oportunitat a la rumba catalana per poder fer la clausura, no? Em penso que va ser. Sí, clausura. Doncs jo crec que va ser molt important, clar, va ser molt important. I fer pujar tota aquella gent allà al damunt de l'escenari, o sigui, aquella revolució. Clar, també, Tau Samalla, hi havia tota el number one de la rumba, no? Exacte. Que vosaltres, clar, dediqueu un tema a Peret i dieu, tant de bo el mestre Peret, estigués aquí amb nosaltres, que pogués compartir doncs, aquest tema amb nosaltres, patam, apareix el videoclip. Sí, això bueno, ho comentàvem, no? Nosaltres, com a hobby, com a rumbero, sempre que hem estat fent rumbes, passava que de 10 rumbes, 9 eren d'en Peret. D'aquí, de fer-li la cançó homenatge, no? I com a molt el que sí que volíem, o el nostre somni, era que algun dia la pogués arribar a escoltar. Però d'aquí a participar amb ella en un videoclip, home, no... T'he de dir que el truc està bé, eh? O sigui, dedicar una cançó al Peret, allò en plan, ja veuràs com vindrà. No hi havia cap tipus d'interès, de veritat, eh? No, però està ben pensat, jo dic... Però va ser una cosa per amor a... Si no fem... Si ho ganxo, ja està, home. Però va ser una cosa per amor a l'art, no va ser... pensat així en una estratègia comercial. Molta gent ho pot pensar, no? Mira, aquests van fer la cançó. Jo et prometo, et dono la meva paraula de rumbero català, que diem. Llavors me la crec. No, però que ho pensin, no passa res, no? Sí, de fet, de les primeres cançons, vull dir, ha canviat molt, la portem arrastrant des del principi, a més l'hem anat polint, tot allò, dius, ostres, al final aquesta cançó que d'alguna manera és dedicada al gran mestre de la rumba, l'hem pogut ensenyar i a més li ha agradat, vull dir que... Fantàstic. I nervis? Veu passar nervis la primera vegada que va sentir la cançó Peret? Allò en plan, ai. Va ser una prova de foc. Vam anar a casa seva, allà a Mataró, i bé, vam donar el... No era aquest disc, era l'EP, el primer, el promocional, de tres cançons. I li vam ensenyar, li vam portar un ordinador, un Mac, el va sentir, i ell portava auriculars, només la sentia ell, amb l'ordinador. I nosaltres allà al voltant de la taula, els 8, amb el productor, t'haig de dir una cosa, quasi que no arribem al pis, perquè se'ns va ocórrer, clar, vam anar tots 8, no? Perquè un esdeveniment així, presentar una cançó al Peret, no t'ho pots perdre. I vam entrar tots 8 a l'ascensor, de tal manera que ens vam quedar atrapats entre el tercer i el darrer. Sí. Això podríem fer una cançó, eh? Sí. Atrapats a l'ascensor de Can Peret. I quanta estona heu estat? No, poc, 10 minutets, no? Bueno, menys, no? El que passa és que se't fa molt llarg. Se't fa molt llarg. Home, 10 minutets, déu-n'hi-do, eh? I el Pep Lladó deia, Peret! I ell deia de fora, on estàs, fill meu? Clar, vosaltres sou molts, aquí n'hi ha 3, però sou molts a la formació, no? Això de cara al caché, què? Com ho tenim repartit? Demanem més. Però sou 8 en total, eh? Som 8, sí. Som 8. Això què? De cara al directe ens va molt bé, perquè som 8, fem que soni com a 8,
I de cara a la feina està molt bé també perquè els 18 anys podem distribuir... Us ho podeu repartir bé, eh? Sí, sí, també treballem com per comissions, cadascú s'encarrega unes coses a part del que és la banda a nivell musical i ens va molt bé a l'hora de treballar. Sí que és veritat que tal com estan els temps costa més portar una banda de 8 i aguantar-la a nivell de catxet, però... Som com una empresa, tu. No, fantàstic, això està bé. Però allà on anem fent bon preu, eh? Si de cas us partiu en dos grups, no? I ja està, i... No? Sí. No? Són dues formacions. Això ja és més complicat. Penseu. El que sí, hi ha molts grups que diuen, ostres, no em preguntis pel nom del grup, que m'ho pregunta tothom, però en aquest cas jo crec que ells estan orgullosos de poder explicar d'on ve la Màlaga, no? La Màlaga és una plaça que hi ha al nostre barri, de Sants, que està amb Bocinelles, amb carretera de Sants, no sé si coneixes el barri més o menys. Sí, més o menys. I la plaça es diu Bonet i Moixí. Passa que popularment la gent li deia diu la plaça La Màlaga. I allà doncs, fa 5-6 anys vam començar a tocar la guitarra, a cantar, a fer una mica de palma, a fer una mica la iniciació a la música, no?, i a la rumba. I bé, com homenatge en aquella plaça que vam començar a fer el boig amb aquesta aventura. Que heu fet dos bolos ja, en aquella plaça, no? Sí, hem fet dos. Dos i un tercer... Sí, serios, dos. Dos. Vam fer un tercer per un cau excursionista i més recollit, més familiar, no? Però així més professional, dos, sí. Bueno, i allà seguim, allà segem encara. Allà teniu el vostre local de Sants? Com a part de la present, encara. Sí, però teniu local o a l'aire lliure allà us poseu? No, un local tancat. Els veïns diuen, vale, ja, Sí. Un dia, dos, sí, però d'altres... Tenim una església com a veïns. Ah, sí? Sí, a paret amb una església estem, o sigui que en principi no... I què? Bueno, fa olor a missa, a vegades. Espelma, no? Sí. Home, jo us he vist aquí amb les corbates i tal, dic, a veure si s'han tornat allò, saps, pel tema missa... Sí, de moment no. A veure. Ara traurem l'enciclopèdia, no? Però que sí, segurament pensareu, home, com pot ser gent jove dedicada a la rumba? Sembla difícil, no? Perquè sempre hi ha formacions de rock, tiren cap a altres estils, no?, més poperes... Però en aquest cas, rumba feia falta, potser, no?, una formació allò amb ganes i amb força i jove. Bueno, primerament perquè també ho sentim, no? És una cosa nostra. No està forçat, evidentment. Però també això ho estàvem parlant abans, que la rumba tenim la sort que també és un gènere de música bastant per tots els públics. I clar, això també és un punt a favor que tenim. Està clar. Depèn quins estils, doncs hi ha... seria per una tribu urbana, no? O per... I a més el camí que han obert els Manolos i gent com aquesta, no?, que és com més festiva i ha fet que tothom agradés, no? Sí, a més té una electricitat, vull dir que té una energia que realment... Enganxa. Sí, ja en respon, vull dir que nosaltres en el directe realment acabem els directes super suats, la gent s'ho passa molt bé, repeteix... I realment sí, fet, és una festa, no? Quan o sigui que... volem fer la salutació de cara al públic, és allò... Bueno, ara... És que deu enganxats, sí, no? Marxeu així ja, no? Sí. Enganxats. Sí. Escolta, pel concert de Barcelona, el concert de presentació d'aquest disc, teniu pensat, suposo, que hi hagi convidats, no? Sí, estàs convidat, ja t'ho he dit. Un altre cop? Un altre cop, per si de cas. Sí, no? Però i els telespectadors també, que hi vagin, que estan a la venda les entrades, però... Hem de dir, i crec, no sé si m'erro, jo ho he llegit per aquí, que els primers tenen un preu més reduït d'entrada. Això s'ha acabat ja. S'ha acabat ja? Sí, volat aquestes entrades. Les 40 primeres entrades estaven a 3 euros. A 3 euros. Va ser una promo, però en 2-3 dies va volar. Però bueno, ara anticipada la poden trobar a 4,80, vull dir que... A veure si vindré i m'hi cabré, al final. Sí, home, sí. Et farem un reconeix allà a l'escenari. Sí, jo sé tocar alguna cosa, Sí, percussió o alguna cosa. I cantar, cantes? Sí, també. Bueno, si voleu, canto alguna cosa, Sí, tu pots cantar alguna cosa? Jo no sé cantar, això dic. Tu no saps cantar com que no saps cantar, i tant que saps cantar. No, ja cantarem alguna cosa. Però va, convidats, podeu avançar alguna cosa? Sorpreses que hi hagi? Bueno, ho hem comentat abans, no? Sí, vindran els Manolos, vindrà en Joni Tarradellas... Però a més hi haurà alguna cosa més. Sí, el Nico de Rumbant, antics membres de la banda que han sigut la Màlaga, que això ho dic aquí en primícia. Atenció, exclusiva. Gent que havia sigut la Màlaga, torna una altra vegada a ser la Màlaga i vindran com ve la Màlaga. I em fa molta il·lusió a nosaltres això també, no? Gent que, mira, aquí surten a la foto, no? En Pau, el Richi, el Sama. Gent que ha compartit amb nosaltres tantes hores, tantes assaigs, de concerts, d'anar i tornar. I que, de fet, la seva música està en el disc, perquè hi ha tres cançons, clar. I el logo de la Màlaga és del Pau Torrente. Home, la gràcia que els he fet ara que no siguin integrants, també. No? Bueno, són coses que passen, no? I la vida va i torna, no sé, potser... Que estic pensant que si em fas pujar a l'escenari, em sembla que em fitxareu, però a mi se'm dona bé. Sí? Sí, ja ho veuràs.
El dia 21, a Barcelona, bueno, no pujaré per si de cas, llavors sigui un fracàs. No, o em treu feina. Sí, també, sí, segurament. I després el 3 de maig a Girona, el 4 de maig també a Vilaseca, ho teniu seguidet, això, i després cap al juny, el 9 de juny, a Cerdanyola del Vallès, que ja deuen estar, oh, que bé, que tindrem la Malga. Tenen YouTube, els trobareu un munt de vídeos, també estan al Facebook, Twitter, tenen una pàgina web excel·lent, vull dir que visiteu-los, i cliqueu, que hi hagi moltíssimes visites i molts espectadors pel dia 21. Moltíssimes gràcies per venir. A tu. Roberto, Víctor i Víctor. Gràcies per venir. I la propera, escolta, esteu apuntats aquí a la llista negra. La propera tocarem. Per tal d'esbord... No, hem de dir que el Víctor està malaltor, sí, ja ho veieu, que està fatal. Ara sí, no, ara... No, està fatal, no, home, les engorra per protegir-te de... Exacte, sí. De les corrents d'aire. Molt bé, que vagi molt bé, nois. Gràcies. Doncs sí, tenim el Pere Mas, què tal, com estàs? Home, bon dia o bona tarda, gràcies per haver-me convidat a aquesta tele. Pere Mas, no, sí. Aquesta tele? A Canal Terrassa. Aquesta tele i en aquest programa. No havies vingut mai, no? Jo crec que en qualitat d'entrevistat no, he vingut moltes vegades a investigar i espiar coses, tant de la ràdio com de la tele, però no havia estat mai assegut aquí al plató. És veritat que alguna vegada t'hem vist per aquí voltant, però mai amb un plató, en el plató de televisió i menys amb una entrevista. I crec que és la primera vegada que t'entrevisto. Sí. No passa res. Puc estar amb els braços creuats? És que sí, estic si com aguantes... més còmode, però no sé si per la tele... No, sembla que estiguis al bar aquí fotent una birra. No, a veure si aguantes potser... 3 quarts d'hora, que és el que dura l'entrevista. Em pensava que eren 2 hores. Vull dir que doncs sí, també. Preparat per contestar. Escolta, no, és que ja estic tremolant perquè he vist un tuit teu, que ets molt malalt de Twitter, es veu, no? Bé, vols quina resposta vols? La mitjana, la curta o la llarga? La de veritat. La de veritat. Se'm diu que sóc malalt del Twitter. Sí. És veritat que faig bastants tuits al cap del dia. Però jo entenc que el Twitter ve a ser com el MySpace pels músics, no? És una cosa que et fa, diguéssim, autònom del teu mitjà. Clar. O sigui, els músics han pogut editar al marge de les discogràfiques, i jo, que per exemple ara no tinc ràdio, doncs puc parlar pel Twitter, per sort encara tinc tele, però potser un dia no tinc res i mira, almenys hi haurà la cosa d'aquesta del Twitter. Exacte, i aquí ens poses, dius, camí de Canal Terrassa, on a la una diu que l'Oriol Carreras m'entrevistarà al Som Aquí. No m'ho han dit, jo no ho sabia a través teu. Vull dir. Diu, no sé què diré. Mira, ja has dit moltes coses, ja. Sí, efectivament. Déu-n'hi-do. Bueno, escolta, sí que és veritat que podem veure el programa divendres de TV3, també en premsa escrita, no? Sí. Allà hi ha les teves cosetes a l'Enderroc i a l'Ara. Sí. I, clar, la ràdio, t'has quedat sense ràdio, una de les teves grans passions, no? És una cosa, aquestes coses... La teva gran amant. Sí, clar, jo, a veure, jo em considero essencialment un radiofonista i un home de ràdio. Fa molts anys que faig ràdio. De fet, encara segueixo vinculat amb Matadepera Ràdio, es pot parlar, no? Sí, tant, tenim per favor. Entre Ràdio Terrassa... Ai, perdó, entre Ràdio Terrassa. Entre Canal Terrassa i Matadepera Ràdio hi ha bon rotllo. I a més hi ha gent que ens coneixem, de manera I gent que va començar a Matadepera Ràdio. El que passa és que allà no hi parlo, només hi remeno coses... Ostres, aquesta foto és meva. Sí, és tu. Que cabrons. L'heu tret, és l'única foto que hi ha al Facebook. Hem buscat arxiu. Sí, és una foto quan tenia pocs anys, diguéssim. De fet, és la teva foto de perfil del Facebook. Sí, perquè jo crec que aquesta és el logo de l'escola Labet, fins i tot diria. No n'estic segur. Veus que hi ha com un Abet dibuixat? Sí, és veritat. Podria ser perfectament de l'escola Abet. Caram. Clar, estem parlant de l'època del blanc i negre, que això queda una mica lluny. Bé, doncs, jo em considero una de ràdio. He treballat a moltes ràdios, a la de Matadepera, a la Com, a Catalunya Ràdio... No sé si n'he treballat a Ràdio Terrassa i a Ràdio Club 25, quan existien, perquè ja no existeix cap de les dues. I ara em trobo en què, diguéssim, com bé és sabut, van haver-hi uns canvis a Catalunya Ràdio, i aquests canvis van provocar que jo deixés de treballar a Catalunya Ràdio. I aleshores, doncs mira, estic una mica a l'espera que algun dia aparegui alguna cosa. Que ara ens posem un pèl seriosos, perquè ja sabeu, i ho vam dir-ho ahir en el programa, la xarxa doncs, comença a haver-hi allà doncs, una sèrie d'acomiadaments i de programes que desapareixeran, i gent i equips que desapareixeran també, que es quedaran sense feina. Una mica el que va passar a tu, no? Tot és molt confús o tot és... Tot és molt confús, si ja ho has dit bé. Sí, sí. Doncs va passar el mateix, no? D'un dia per l'altre, pràcticament, o no sé si és una cosa parlada o no, que ja ho teníeu més o menys acordat, però no. Sí que va ser així, no estava manera. Gaire acordat, diguéssim que... Jo és un tema que no en dono gaire detalls ni l'explico gaire, perquè tampoc és un tema que crec que la relació que hi ha entre un empresari i el seu treballador jo crec que és un tema força privat, i així com d'altres persones potser han fet més soroll quan han acabat la seva relació contractual, jo almenys no ho he fet així. Però sí que és veritat que un temps abans, posa-li un mes i mig, el programa era dubte, com allò quan un jugador o un futbolista és duda, no? Que diu, sí. I pocs dies abans, no faig dir quants, el programa va ser... No dubto, si no continuava, però la sorpresa va ser veure que no hi havia cap altra cosa a fer a Catalunya Ràdio on un modest radiofonista com jo pogués doncs, presentar-hi un programa, un informatiu, col·laborar amb alguna cosa. Però bé... A més, amb els anys que hi portaves ja, en aquella portava casa, ja 7 anys, havia sigut la mà dreta al barril durant 4 anys o 5. El comandant. Ara dubto, exacte, el comandant, 4 anys. Havia fet el matí de Catalunya Ràdio durant 4 anys.
substituint el Bassas i el Manuel Bonet, sí. A l'estiu, em refereixo, perdona, a l'estiu, havia presentat programes especials de Catalunya Ràdio, havia presentat 2 anys la temporada de la programació de Catalunya Ràdio. Clar, i com et quedes? D'un dia per l'altre, insisteixo, que et diguin, escolta, demà ja no fas programa. Després de tot el que has fet. Però, evidentment, a ningú li agrada que això. O sigui, a ningú li agrada quedar-se sense feina. Uh-huh. Els periodistes tampoc estem al marge de la resta de la gent. O sigui, tot el dia estem donant notícies per la tele i per la ràdio d'empreses que foten al carrer 100 tios, 200 tios, que no paguen les indemnitzacions pertinents. O sigui, no et vull plantejar aquí una batalla sindical en aquest plató, però sí que és veritat que és un mal moment en general per tothom. Uh-huh. Aleshores, tinc la sensació i em fa l'efecte que tenim en general, parlo de tot arreu, gestors que evidentment han de quadrar els números, perquè si no hi ha calés, vull dir, això, l'economia familiar sempre s'ha tingut molt clar, no es pot gastar més del que s'ingressa. Aleshores, gestors que treballen a cop d'Excel, podríem dir, i jo crec que en el cas de la ràdio i la tele hi ha un intangible, que, o sigui, no estem fabricant cargols aquí, hi ha un seguit de coses, és com un músic, o hi ha una part... caram, aquesta foto és de quan va fer molt de fred fa 2 temporades. Que no lliga amb el teu to, clar, seriós. M'esteu humiliant, posant fotos d'aquesta... Amb l'etiqueta encara aquí. Ets així. Sí, són coses que han anat circulant per la xarxa. No, digues. Bé, doncs, deia això dels gestors que jo crec que... O sigui, entenc que la situació és molt difícil, i és molt difícil en molts àmbits, en la pública, en la privada, tot arreu. Però que, diguéssim, que una mica més de... O sigui, no fer tant servir l'ordinadoret i la màquina i com si hi hagués un robot prenent les decisions, que no dic que sigui el meu cas, parlo, és una reflexió general, sinó pensar més en les persones. Però vaja, és molt complicat, perquè aquí al final és un salve-se qui en pueda. Si això de Xipre ara es complica molt, i aquí comencés a haver-hi un correlito, la gent aniria als bancs a tota pastilla a treure la pasta i tant li fotria. O sigui, si jo pogués fotre tu 100 euros de tu i fotre aquell càmera d'allà, doncs mira, millor tenir jo 100 euros en efectiu que no pas que els tingui un altre. Lamentablement és aquesta la situació. És aquella por que de no saber què passarà, no? Sí. I el que vindrà. Ja veurem, perquè això de la crisi, quan va començar, hi havia alguns economistes alarmistes, d'aquests que deien, això s'acabarà el 2016, el Gai de Lieven, algun d'aquests. Es va allargant. Home, estem al 2013, camí del 14, ja. Sí, fa pinta que... Van dient, d'aquí dos anys, sí. Es va ampliant. Bé, el tot és molt confús a Catalunya Ràdio, veu fer moltes gambarrades, us ho veu passar molt bé, era un programa d'humor, distès, estripat, potser dels més estripats que ha tingut la casa, no?, de Catalunya Ràdio. I jo crec que una de les virtuts, i així ho vaig fer saber aquí per tocava, del programa, era que... Diguéssim que Catalunya Ràdio, que és una emissora institucional, que depèn de la Generalitat de Catalunya o del Parlament, i que algunes coses segurament no les pot fer, no pot batallar amb segons quines armes contra la privada, perquè la privada doncs, pot fer coses que tu no pots fer a la pública, però nosaltres, diguéssim, estàvem fregant el larguero, el travesser, estàvem al límit de la línia vermella. Passant per al llibre d'estil? No, tampoc. O sigui, a veure, nosaltres som periodistes els que estem fent aquest programa. O sigui, sortim allà i fèiem el tonto, però per fer el tonto hi havia una premissa. O sigui, si fèiem un gag sobre, no sabria quin tema dir-te jo, qualsevol cosa del tema de Xipre, o sigui, el punt de partida, el redactor que feia sabia de llegir bé la notícia i entendre-la, perquè no podem fer... com passa d'altres ràdios i a d'altres programes, que no concretaré. No, és que el punt de partida... Vull dir, clar, jo he fet el periodisme aquest que se li diu pur i dur, la informació l'he fet durant molts anys. I aleshores, el punt de partida ha de ser veraç. I a partir d'aquí fotem la cunyeta amb responsabilitat. Amb responsabilitat. No queda clar. I nosaltres estàvem fent surf, i a vegades quan fas surf i estàs damunt de l'ona, o de l'onada, millor dit, pots caure d'aquella onada. Però això no treu que a vegades... us ho passàveu bé i fèieu coses com aquesta, mireu. Mireu aquesta. És un dels vídeos que podem trobar per la xarxa. Mireu. Amics i amigues, Vico està fent un vídeo. Està a punt d'haver-hi una col·lisió a l'estudi 1 de Catalunya Ràdio. En 3, 2, 1... Això és fantàstic. Això és una manipulació dels fets. Però això ens agrada molt. Això és una manipulació dels fets. No, no, és veritat. A veure, nosaltres, hi havia un moment, això que hem tret aquí descontextualitzat, que un quart més o menys d'una del migdia fèiem un gong canviant de tema, un gong que podia estar enregistrat. I a veure, a la ràdio antiga els efectes de so es feien al moment. Aquí només surt un plateret comprat al xino de Matadepera i no sé què més, però teníem 2 xerracs, saps què és un xerrac? Allò que fa... xerrac, i també teníem una bubusela. I no sé per què només surt això, però hi ha algun altre vídeo on surt tota l'orquestra del confús. Ah, perquè és més graciós això, potser, no? I sí que és veritat que algun dia els instruments es quedaven per allà tirats per la redacció o per l'estudi, i l'endemà venia un conseller i es trobava una bubusela allà i era una mica... Alguna vegada ens havien preguntat que què fotia allà, però vaja... I és això, una miqueta, no? Et deia allò del llibre d'estil, perquè arran de la broma telefònica famosa, el rei, no?, a Sa Majestat, que doncs veu aconseguir d'alguna manera accedir i a parlar amb ell, no? Sí, sí. Clar, segons el llibre d'estil, segons deia Catalunya Ràdio, no estava permès fer bromes telefòniques. A veure, no, segons el llibre d'estil, jo crec que el llibre d'estil no diu exactament això, les bromes telefòniques, sinó que el llibre d'estil diu que no es pot emetre una trucada sense el consentiment. Hi ha algunes excepcions, en el cas d'una trucada que tingui un valor informatiu molt gran,
es pot emetre sense el consentiment de la persona, en el cas que sigui un programa d'entreteniment com era el nostre, llavors necessitaves necessàriament però el consentiment. Però com tot se'n va fer un gramassa, no? Bueno, és que tot el que afecta a la Casa Reial se fa un gramassa. Ara resulta que al final el problema no era la trucada, sinó que era el gendre que mangava, la senyora aquesta que reunia amb el ministre d'Exteriors... I tot que queda molt mínim, no?, el fet aquest. Queda nosaltres molt vam jugar amb l'equívoc, això és evident. La trucada no la vaig fer jo, la va fer el Ricard Ostrell, i salutació des d'aquí. Sí, una salutació, vull dir que no sembla que me'n desentengui perquè la responsabilitat és meva, però vull dir que moltes vegades em diu, hòstia, aquella trucada que has fet. Dic, no, jo no em penjo cap medalla, la va fer el Ricard, i va dir que trucava de part del Mas de Catalunya. Exacte. Jo no dic Mas i sóc de Catalunya. I va saltar-se tots els filtres amb un parell o tres de caramboles que es van produir aquell dia, que ens els guardem per quan escrivim el llibre de memòries. Però mai va dir, truco de part del president Mas. La trucada no va agradar a la Casa Reial, perquè al cap de mitja hora van trucar a Catalunya Ràdio. Va venir el director, al cap d'informatius va pujar a la nostra planta quan ho estàvem editant tot. Ja tu temies, no? Evidentment, quan jo vaig tenir la trucada, vaig valorar què fèiem i no vaig anar a demanar permís per emetre-la, perquè potser ens hauríem trobat un no, però tampoc... O sigui, el rei sabia que l'estan gravant, perquè ja en la trucada diu, ja sé que m'estàs gravant, de manera que és una autorització tàcita, sota el meu punt de vista, d'emetre-la. Tot això, algú de la seva intendència va trucar al director, que la seva vegada va trucar, va venir a veure i m'ha dit, què heu fet? Dic, no hem fet res. I aleshores, en aquell moment, ja ens van dir que no la podíem emetre. No pateixis que no la posarem, perquè igualment no l'hem trobada. No, sí, vas al YouTube i la trobes. Jo diria que es pot trobar bastant. Ah, doncs no l'hem trobada, El Toni Clapés, el versió RAC1, la va emetre amb un parell, diguéssim, de nassos, per entendre'ns. La va emetre sense cap problema. I la trucada, a la que el rei diu, hola, president, com estàs? El Ricard diu, parece que ha habido una confusión. Tu no l'has sentit? Sí, la vaig sentir. Parece que ha habido una confusió. I de seguida li diu que truca de part meva. En cap moment el rei segueix parlant amb un imitador, com ha passat a d'altres ràdios. És que Ricard, perdó, s'havia cagat. O sigui, en el moment de... Sí. Clar, o sigui, respon el rei i... Es van quedar, i el tècnic, perquè li estava fent de tècnic una persona de la casa, que no identificarem, però el tècnic també es va cagar a les calces. Com a veure allò, estàs gravant? Estàs gravant? Sí. Però el rei s'ho va prendre bé. El que passa és que després algú devia estimar que no es podia emetre això. Diferent seria que, imagina't que el Ricard diu, hombre, quan li diu, hola, president, com estàs? Diu, sí, estoy muy bien, ¿qué tal? I li deixen algo tipus, ¿qué, cómo ves esto, la independencia? I que el rei li contesta, por mí, como si os queréis marchar. Exacte. Que dubto que li contestés. No, home, però podria passar. Però si arriba a passar això, llavors sí que l'hauríem emès. Perquè tenia valor informatiu. Tens el titular. Tenia valor informatiu, però vaja. No, a banda d'aquest fet, doncs d'aquesta anècdota, d'aquesta trucada telefònica que va tenir. Clar, aquestes coses passen, no? O sigui, passa que o tothom et critica o tothom t'aplaudeix. Essencialment va haver-hi bastanta crítica, alguns companys de professió també, d'altres no. Fins i tot de la ràdio privada. Sí, va haver-hi algun articlet, però vaja, hi ha un comunicat del Consell de l'Audiovisual. Amela? No, amb Amela ja hem parlat d'aquest tema. Ah, ha tornat després de l'article, sí? ja hem parlat d'aquest tema. Molt bé. No, però a banda d'aquest fet, anava a dir que van passar altres coses, van passar molts convidats, molts confusos. Molts convidats. No? I quin destacaries així? De molts que han passat, és difícil destacar-ne un. Jo, saps què passa? Que tinc molt mala memòria. Ah, i així, ara que hem anat fent algun dia algun sopar amb algun dels exconfusos, hem anat recordant coses que fèiem, i clar, vam fer coses molt curioses. O sigui, per exemple, teníem allà al carrer, la gent podia passar pel carrer de Catalunya Ràdio, i hi havia un aparell amb un micro que podien sentir el programa que s'estava fent i podien intervenir des del carrer, però el programa no se sentia tota l'estona. Jo tenia un botó, el tio, li dèiem el confusionari. Passava un tip al carrer que s'aturava a mirar per la finestra, jo pitjava el botó, començava a sentir el programa i li donava pas. I tenia el micro amb el tècnic, podíem donar-li pas. Això va venir... Quinta cosa teva, per això. Sí, això va ser idea meva. Això va inaugurar, va venir l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, a inaugurar-lo oficialment. I va venir un capellà a beneir-lo. Clar, això són coses una mica estranyes. O, per exemple, va haver un any, crec que era la Pegatina, espero no equivocar-me, que van fer la cançó aquella de Nadal de TV3, aquest Nadal estic content, que evidentment va derivar en un aquest Nadal estic calent al meu programa, però aquesta cançó, que tothom estava fins aquí al capdamunt de sentir-la, el dia vigília de Nadal van venir a la ràdio, la van cantar, i la van cantar en processó per tota la ràdio fins al despatx del director. Vaig sentir. En aquella època el director era el director de la corporació, per tant tenia una certa responsabilitat en bé, no, crec que hi ha imatges d'això també, no? Ah, podria ser. Saps que vam fer un seguiment amb imatges? Podria ser que hi hagués un vídeo. No les tenim, I coses d'aquestes n'hem fet, però 30.000. Vull dir, coses curioses... Home, deixem just destacar algú. L'última setmana del Confús, quan ja sabíem que estàvem morts, diguéssim, vam dir, es queden 5 programes, doncs ara convidarem a 5 convidats que ja els hagin fet, que sabem que funcionen, que ens cauen bé, que són amics i que riurem amb ells. Ah, molt bé. I llavors, ara no us recordaré tot, per tant, quedaré malament. Però, per exemple, l'últim dia van venir els Amics de les Arts, que no podien de cap de les maneres, i s'ho van arreglar. Dos estaven a Barcelona i dos estaven a Girona, Catalunya Ràdio Girona. Ah, molt bé. Ens van cantar el Ai, Confús, o sigui, el Jean-Luc, però adaptat al Confús, queixant-se que s'acabés, cosa que els agrairé tota la vida. El penúltim dia va venir el Jordi Hereu. El Jordi Hereu
el van fer venir perquè havia començat la tercera temporada amb ell i no sé com va anar, li van dir que era un gafe, vaja, que preocupa, era un mal estruc, que preocupa, però està gravat això, eh? Sí, sí, sí. I d'altres, no sé, d'altres convidats així que ja hi tenien bon rotllo, que saps que funcionen bé i que ens estimem. A més, amb un programa com aquest, portar segons quina mena de convidat que no dongui joc, llavors també jugar males passades, n'hi ha algun que no... Però jo no sé què esperes tu dels teus convidats quan els portes aquí a la tele, perquè és un programa, que diguéssim... Còmodes, que estiguin... És un programa distès, sí, aquest, sí, com a mínim, sí. Podríem qualificar-lo així, sí. Desenfadat, fins i tot, no? Però... O sigui, hi ha vegades que quan vas a un programa com és el Confús, la gent té la sensació que ha d'adoptar el registre i fer la cunyeta pertinent al presentador. I no és això. Tu actua com ets. I el presentador ja anirà portant, en funció, anirà fent preguntes, cap més un registre més divertit. Però ningú ha d'anar-se a fer el graciós. Allà, has tocat dir, no? Perquè el Pere em deia, diu, abans d'entrar, em deia, diu, no sé si agafaré el to seriós o el to Pere Mas, has agafat una mica el to seriós. Bueno, doncs si vols t'explico... No, però que està bé. Mira, estem veient imatges, per cert, del divendres, on podem veure també amb l'Anna Boades, que l'hem tingut aquí, al programa. Ah, la senyoreta Boades. Ah, records de l'Enric Cambrai. Ah, molt bé. Que l'Enric Cambrai ha fet un tuit dient records. Ah, sí, gran amic també. L'Anna Boades l'hem tingut aquí, durant un temps vaig tenir la seva foto aquí. Caram, no m'estranya. Jo l'Anna Boades la tinc al costat durant 45 minuts a la setmana. És una gran sort. I el meu tiet de Manresa sempre em pregunta sobre aquest tema. Està intentant que ens emparellem. A mi ja m'agradaria, però és massa guapa per mi, l'Anna Boades. I l'experiència televisiva, perquè clar, dèiem a l'inici que tu ets un home de ràdio, el fet de sortir ara per la tele, bueno, ara ja ho tens apamat, diguéssim. Sí, per això la tele, tu que t'hi dediques fa molt de temps i que porteu 604 programes amb l'avui, si no m'equivoco, això a la tele és tot mentida. La gent ho sàpiga, la gent que està a casa, sàpiguen que ens han pentinat d'una manera, anem vestits diferent del que aniríem pel carrer, ens han maquillat, el tema del maquillatge sí que és veritat que és per un tema dels brillos i aquestes coses, però que no es creguin el que vegin per la tele, perquè la tele ens estan vigilant, i ara estic assegut en aquesta posició que jo no estaria assegut així. De fet, si m'haguessis posat aquí a taula, tens la taula que et protegeix, la taula et protegeix i et dona seguretat perquè t'hi pots agafar. Llavors, jo sóc, em considero un animal de ràdio, aquesta potser seria una definició pretensiosa, però vaig arribar a la tele una mica com un temporer, com una cosa accidental, tot i que també, obro un parèntesi seriós, els periodistes ara hem d'estar disposats o preparats per fer tele, per fer ràdio, per escriure un tuit, per escriure un diari i per editar un vídeo, i per editar un àudio, i per fer qualsevol cosa, pràcticament. Hem de ser manegadors de continguts, i ja està, i després ja veurem on els exposem. Llavors vaig arribar a la tele una mica de rebot, començava el programa divendres, evidentment hi vaig anar perquè m'hi va convocar un senyor, que aquests platós no sé si va arribar a treballar, però el Xavi Coral. Aquí no va arribar, als antics estudis de Canal Terrassa. Els del Terrat, quan el Coral va intentar que el Tian i jo anéssim a Capellans, van mirar una mica en plan, mira, ja està el Coral amb els seus amiguetes. Sí, perquè... que de fet és veritat. Bueno, som amics. Sí, home, clar, ara, i encara ho som més ara, però ja ho érem abans. Coral estava a la tele, i a la ràdio, el Tian al diari. Però van començar allà que havien de fer una secció setmanal, el Tian i jo, que serien vídeos bastant humiliants si els haguéssim anat a buscar, el Tian i jo, d'anàlisi política. Jo ho recordo, eh? Sí, no, jo també ho recordo, perquè el programa era molt diferent abans que ara. Sí, sí, ha canviat molt. Ha canviat molt. I llavors, de seguida, el Tian, quan van veure els càstings, van dir, aquest tio el volem cada dia, i en la pràctica el Tian fa de coordinador d'actualitat del programa, i a mi al cap d'un mes i mig em van dir, volem cada dia. Dic, no, jo estic a la ràdio. I aleshores hi anava 4 cops a la setmana, ara hi vaig 3 cops a la setmana. Fantàstic, i a més com a especialista... Però vaja, és molt xulo, o sigui, a la tele, clar, i allò és... O sigui, comença la funció. I a més, amb tot el respecte pels mitjans modestos i humils que hi ha aquí, allà, diguéssim, hi ha tot un muntatge, hi ha unes càmeres, hi ha un sistema de producció, hi ha... No veus la gentada que som aquí. Sí, no, aquí... No te l'acabes. Per cert, mira què posa aquí, la trucada de la... Ai... 1:20. No tinc rellotge. No, a l'1:20 vam dir avui que regalaríem 2 forfets per anar a la Molina. Home, això està molt bé. Si trucava algú. Sí. Que t'arrisques. O sigui, amb un mitjà més gran, vulguis que no... Home, algú ens està veient, jo estic convençut que algú ens està veient. Jo espero... Com a mínim el Jordi Llong des del seu despatx. He anat a robar-li un cafè, perquè descobert que té una Nespresso al seu despatx. És veritat, eh? Ha anat el jefe. És el que mana aquí, no, diguéssim? Però has anat tot d'allà. És que havia sigut cap meu quan estava com ràdio, i aleshores he anat allà i he vist que hi havia una màquina de cafè, que si m'hagués pres un caputxino de la màquina de cafè normal... No, li has pagat. Ara hauria anat... Li has pagat o no? Li he fet 50 cèntims i no els ha volgut acceptar. Home, clar. Vull dir que sí. Jordi Ballart, si ens estàs veient... Jordi Llong. No, Jordi Ballart, ara l'alcalde. Si ens estàs veient, hi ha un cafè que jo volia pagar que el Llong no m'ha volgut cobrar. Molt bé, tenim la trucada? Sí? Sí? Tenim la trucada. Va, tu mateix, va. Hola, bona tarda. És una trucada de veritat o és una trampa? De debò. Hola, bon dia. Hola. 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 Hola, com et dius? Kimberly. Kimberly. És que això és molt xulo, perquè no saps qui truca. Segur que no t'han dit a tu, no tens cap... No, de debò. Mira, m'han passat una nota, m'han dit, recorda la 1:20 trucada. Aviam, Kimberly, d'on truques, exactament? Pues
Visca Vila de Cavalls, però ara estic al col·le, a Rubí. Al col·le, a Rubí? Sí, sí, m'he escapat de classe per trucar. I tu no hauries d'estar treballant? No, no. No, dic, però que estava estudiant a la classe. Estudiant, però m'he escapat. O sigui, t'has escapat de la classe per trucar per i guanyar els dos forfets. Bueno, però aquí hi ha trampa. Tu... M'han donat permís, eh? Però tu no tens tele aquí, tu no ens estàs veient per la tele ara. Ah, això ho dius tu, ho miro jo. No, no, no tinc tele. No tens tele, per tant, estaves avisada o... Clar, no, no, nosaltres havíem avisat. Sí, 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 molt bé. Vam avisar. I tu què vols, anar a esquiar a la Molina? Home, clar, està per clar, què? No, si no, no... Digue'm per què, dóna'm un motiu. Digue'm? Dóna'm un motiu per anar a esquiar a la Molina. És el Pere Mas, eh? Jo sí, no... Hola, encantat. Sí, això. Hola. Sí, sí, digues. Digue'm un motiu pel qual t'hauríem de donar el forfet. Són un o dos? Dos, dos. Els dos forfets per anar a la Molina, sisplau. Perquè enviarem una foto amb els morets que ens sortiran al cul de tant caure. Ah, mira, és una... Que no en saps esquiar? Es veu que no. No en saps gaire. Amb qui aniràs? Pues amb una amiga. Com es diu? Com es diu l'amiga? Mariona. Quants anys? Té nòvio? Té nòvio? Quants anys? Té nòvio, la Mariona? No té nòvio. No té nòvio? Quants anys té? 20. Està un pèl jove, no? Això sí que... Ostres, Pere. Molt bé. No té cap, no té cap germana més gran, la Marina? Escolta... No, si voleu, vinc a esquiar, Mariona. S'ha guanyat els forfets o no? Sí, sí, s'ha guanyat els forfets. Doncs per tu, els dos forfets, Kimberly, escolta, a quina classe estaves? Què estàveu fent ara? Crits de satisfacció. Teníem classe de projecte. Però, escolta, qui estava cridant ara? Entrar com una psicofonia... L'amiga, no? Deu ser? Una companya de classe. La dels 20 anys. Això, o sigui, tu estàs a Rubí, no? Entès? Sí. Molt bé, Kimberly, sí. Doncs per tu aquests dos forfets, ara t'expliquem com ho has de fer per aconseguir-los. La gent està fatal, eh? Te n'adones, sí. Eh? Però quina alegria no, poder... No, escolta, molt contents que ens hagi trucat. Clar que sí. Doncs que sàpigues que has parlat amb el Pere Mas i, escolta, no pengis sobretot que, això, insisteixo, que t'explicarem com aconseguir-los, d'acord? Vale, vale, moltes gràcies. Sí, sí. Adéu, Kimberly. Doncs, Pere... Molt bé. Gràcies. Ha anat bé la trucada, no? Ha anat bé, ha anat bé. No, no, és que sempre hi ha el risc aquest de dir trucaran, no trucaran, però bueno, ens hem d'arriscar. Kimberly ha trucat i estem molt contents. Molt bé. Doncs espera, nosaltres estem molt contents que hagis sí. vingut, perquè et volíem convidar, però escolta, per l'horari... Abans per horari no podia, ara si vols que vingui... Ara pots venir cada dia. Menys el dimarts puc venir cada dia, perquè el dimarts estic a la tele al matí... Ja coneixes el camí, ja ho saps. Molt bé. Gràcies, Pere. Gràcies per m'haver convidat. Que vagi molt bé. M'haig de quedar aquí o què haig de fer? Bueno, queda't aquí. Ara és allò, veus? La tele tot és mentida, perquè ara de cop desapareixerà i apareixerà un altre personatge. Ah, sí? Ah, puc dir qui és o no? Sí, home. Ara ve Jesús en aquest programa. Vigilin, eh? Ah, alerta. Alerta, moltes alerta. Gràcies. Sí, sí. Per anar a veure La Passió d'Esparguera el dia 6, que no sé si toca a tu, perquè sé que el paper de Jesús hi ha un doblete, no? Sí, de fet, amb tots els papers de, uh-huh. de La Passió estan doblats, eh? Són uh-huh. dos actors per cada un dels papers, perquè estem parlant de més d'un centenar Imagina't. De papers amb text, diríem, eh? Per tant, és important doncs, que estiguin doblats per tal de que si hi ha qualsevol problema, doncs, en fi, puguem donar resposta. Fixa't tu el que són les casualitats, eh? O sigui, Pere Mas, del programa Divendres, de TV3, La Passió d'Esparguera, ho juntem, i justament ahir estaven al teatre, de fet a Sant Esparreguera aquesta setmana. Sí, sí, tota aquesta setmana. Però de fet ahir van haver-hi algunes escenes, no? Sí, que vau representar, sí, no? De La Passió. Sí, sí, es van poder veure algunes, tres, un tas de tres escenes de La Passió i es van poder veure, doncs, per TV3 i, en fi, penso que és una mostra prou representativa, doncs, del que podem oferir. Una de les passions més conegudes de Catalunya que, doncs, exaureix les entrades d'una manera brutal. Crec que ho he llegit, em sembla, a la pàgina web, 1.100 entrades de manera anticipada es van vendre doncs, l'altre dia en una de les funcions. O sigui, les funcions estan plenes a vessar. Què doneu a La Passió? Donem un espectacle que ja no es troba. Eh? Donem un espectacle... És un tresor que tenim, un patrimoni cultural que Esparreguera doncs, hem sabut mantenir i evolucionar i perfeccionar. I és un espectacle èpic, d'unes dimensions absolutament espectaculars, que és un viatge per l'espectador, que el permet doncs, passar per diferents moments de la vida, passió, mort i resurrecció de Jesucrist. Uh-huh. No? Per tant, és... En fi, sí. I més tenint en compte que són 5 hores d'espectacle. O sigui, tu ja ho saps prou, que són 5 hores, no? Que pràcticament estàs al damunt de l'escenari totes 5 hores. Bé, la primera part potser no tant, no? Sí, Déu-n'hi-do. No, sí. Però quan és jovenet Jesús, no... No, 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 aquesta part no es fa, eh? No. O sigui, es comença ja la passió, diríem, amb, no, clar, vull dir amb que una edat, toca, doncs, eh? Més. Sí, sí, sí. Sí. Mm. Però en fi, és una obra, doncs, com dius, molt, molt completa, uh-huh. i ho fem amb dues parts, eh? D'unes poc més de 2 hores cada una de les dues parts, i llavors, doncs, l'espectador ve a passar un dia festiu a Esparreguera i pot veure, doncs, aquesta primera part al matí i la segona part a la tarda i passar, doncs, un dia de teatre. I és cert, amb les entrades que sortegem o que regalarem, inclou un àpat.
Vull dir, vulguis que no, escolta, és fantàstic. I com diu el Manel, sí que és veritat que passes doncs, tot un dia allà a la mar de bé, no? Pots anar a dinar en un dels restaurants d'Esparreguera, que es veu que es dina molt bé. Això és el que ens han dit els espectadors que hi han vingut. És així, és així. I de fet, clar, sí que hi ha funcions que són partides, de matí i tarda, i d'altres que són funció única. Sí, fem un parell de representacions de la temporada doncs, que són dissabte, tarda, nit. Llavors s'allarga una mica més, però ho fem doncs, compactat per tal de, doncs, amb espectadors que vulguin venir doncs, només amb un horari doncs, més habitual de teatre, com podria ser doncs, un dissabte, tarda, nit. Queda clar que és una obra, un espectacle molt coral, que hi participa tot el poble, vull dir que els lladres podrien anar a robar a Esparreguera, vull dir que no es trobarien a ningú botigues, però sí que és una obra molt coral i que gràcies a tota la gent que es volca doncs a participar de la passió, doncs és possible un espectacle d'èxit, no? Sense cap mena de dubte. De fet, quan et comentava que és un espectacle singular, és així perquè és impossible, és totalment inviable econòmicament muntar un espectacle d'aquesta envergadura amb gent contractada. És a dir, si ara una promotora digués jo vull muntar des de zero un espectacle de les dimensions de la passió d'Esparreguera, no podria fer-ho, seria inviable. Per què? Doncs perquè per molta gent que vingui de públic, clar, si haguéssim de comptar els sous dels 1.000 col·laboradors que desinteressadament posen tot el seu esforç i la seva il·lusió per tirar l'espectacle endavant, no sortirien els números. No? Per tant, nosaltres donem això perquè després tenim el retorn aquest doncs, de veure la satisfacció del públic. No, és fantàstic. No? I a més, música en directe, i a l'orquestra i al cor en directe, a més, apareixen de sota, que això és espectacular. És una de les atraccions que hi ha en aquesta passió, però d'altres efectes que també, doncs això ho busca la gent, no? A veure si Jesús apareix volant, que sembla que sí, no? Que te'n vas tan l'aires, o d'altres efectes que es produeixen, com per exemple el del Colom, no? El sí. Leo, no? El que Leo. Té nom i tot, no? Leo en honor a Leo Messi. A Leo perquè, Messi, eh? Efectivament, aquí és el Colom, diríem, té un paper doncs, destacat just al final del matí i és doncs, molt espectacular veure que efectivament cada representació del Colom sap perfectament, està molt ben entrenat i sap on ha d'anar i sempre doncs... Se'n va a la copa, eh? Sempre se'n va a la copa, efectivament, i no falla mai, d'aquí el nom, doncs. No, i fixa't que fa una estona estàvem al Facebook, tornem al Facebook perquè el Leo té Facebook, també. Té una pàgina de Facebook. Mira, ara hi entrarem i sí que és veritat, té una pàgina de Facebook. A nosaltres ens hem fet amics avui. Mira, fixa't, aquí el tenim. Aquí el tenim. Aquí el tenim. A veure si ho podem veure, però sí que ell mateix parla de lo que va vivint, no? Per exemple, explica l'experiència d'ahir al programa divendres de TV3. Mira, aquí el tenim. Però de fet no ha fallat mai, no? Destacat. No ha fallat mai aquest Colom, és dir... porta entre 6 i 7 anys ja doncs, apareixent a les representacions de la passió i aquest no ha fallat mai. Per tant, en fi, estem contents que es continuï. No és el mateix Leo del 1860, no? Que és quan va començar el tema de la passió i no s'ha parat fins ara. Sí, anar passant altres Leos. Sí. Però sí que per tu, per fer el paper de Jesús, i suposo per l'altre també doncs, company que fa de Jesús, què representa per tu doncs, ser el protagonista principal d'aquesta passió? I sabent, doncs, tota la trajectòria que hi ha hagut i tota la carrera que hi ha hagut. Sí, és, realment tenim aquesta sort, els espargarins, perquè vivim això amb molta naturalitat, però no és una cosa habitual. És a dir, un espectacle com aquest permet que una persona com jo, per exemple, doncs, que vinc d'una formació d'enginyer, per tant, mai no hauria trobat doncs, l'ocasió doncs, de poder pujar dalt d'un escenari. Però has crescut d'aquesta doncs, manera. Ja. Exacte, ho hagi viscut amb tota naturalitat i com jo, doncs, la resta de col·laboradors, que cadascú té la seva feina, les seves coses, doncs, en canvi, trobi doncs, l'ocasió de poder actuar davant de més de 1.000 espectadors i, a més, fer-ho amb la dignitat i amb l'esforç i amb la il·lusió que tots ho treballem, no? Tot això. Perquè, escolta, tens una veu aquí de... No sé si Jesús tenia aquesta veu o no, però tens un bozarrón que déu-n'hi-do, no? És important tenir una bona veu per omplir un teatre de més de 1.000 espectadors, efectivament. Sí, sí. Impressiona la primera vegada? Impressiona molt. El que passa és que és el que comentava, com que tots una mica ho anem vivint amb naturalitat, un hi va i surt primer doncs, de poble, després li dona... Jo feia de soldat romà, per exemple, doncs, a la passió. Un hi surt amb tota naturalitat. Has anat passant tenir... per tots els papers de l'auca, diguéssim. Sí, exacte, vull dir, vas una mica canviant de paper. I participa amb la naturalitat de saber que, bueno, que participa d'una cosa doncs, que tot el poble té com a normal i no té moltes vegades aquesta pressió de saber que està davant de 1.000 persones que, per tant, té 2.000 ulls allà mirant-lo. No, és que déu-n'hi-do, eh? Escolta, utilitzarem les imatges del programa divendres de TV3 perquè vull comentar un moment, que és aquest, el de la creu, no? Quan sí. claven a la creu, que clar, jo suposo que això està molt ben estudiat i perquè no passi res i a més el Jesús sap on agafar-se, no?, en aquest cas, però és una de les escenes que a mi, i suposo que a tothom li agrada, o sigui, som com massoques, no? De dir, ostres, ens encanta aquesta escena quan és de les més tràgiques, diguéssim, sí, no? Sí, realment és una escena màgica, absolutament. I aquí el que es crea és una mena doncs, de silenci absolut a la sala,
perquè hi ha una, és un moment de molta tensió. De les més realistes. Dels, efectivament, dels més realistes. I clar, és un moment apassionant de viure, perquè hi ha aquell silenci ple de contingut, aquesta tensió entre públic. I això ho notem des de l'escenari, clarament es nota quan hi ha aquesta tensió tan activa per part del públic. No? I, en fi, posa la pell de gallina. Sí, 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 efectivament. De fet, aquí, clar, no et veiem agafat enlloc. Bé, no. No ets tu, aquest. No, és el meu company, el David Puente, que just debuta aquesta temporada. No està agafat d'enlloc, això ens no, explicaràs. No, realment, és el que és part d'aquesta evolució, que la passió, doncs, el fet doncs, de que vingui de molts i molts anys endarrere, que portem segles millorant-la, cada any doncs, busquem innovar, al final passa això, no? Que ens trobem en tot un seguit de perfeccionaments tècnics que permeten que podem oferir aquests resultats. Que és el que agraeix la gent, no? I per això repeteixen. Doncs hem volgut recuperar aquest moment del programa divendres de TV3, que just ahir la gent de la passió s'hi va sumar i va oferir doncs, alguns fragments de la passió d'Esparreguera.